Bueno, Joan, quina sensació et queda després de l'últim partit, de la reacció de l'equip? El que està clar és que la sensació després del partit de l'altre dia és la millor que hem tingut i que hem viscut com a equip des de l'inici. Sent conscients i sabent que no va ser ni molt menys el nostre millor partit, però sí que la resposta que va donar el grup en un partit en el que vam anar sempre a remolc, en el que comencem bé el partit i aquest inici en el qual anotem amb fluïdesa, amb certa facilitat, ens confon una miqueta i fa que nosaltres, en la nostra defensa, retem una mica l'adversari a aviam si ells també poden entrar amb aquesta lluita d'encert, no? I quan ens donem compte, l'adversari s'ha crescut, l'adversari s'ho creu i l'adversari després tu intentes defensar millor, però ja l'adversari té un dia de molt encert, un dia en el qual segurament fan el seu millor partit de la temporada. I nosaltres no, però no ens deixem anar mai, sense estar brillants, hi creiem, a la mitja part sembla que ja li hem donat la volta, però el nostre inici de tercer quart tampoc és bo, perquè comencem amb desencert, amb les tres primeres accions ofensives i després entrem amb el que sí que són 4 o 5 minuts d'un joc dolent per part nostra, amb molta pèrdua de pilota, amb molta facilitat pel rival, concedim situacions de 2-1, ens ajunten faltes que en uns altres moments tampoc no ens les piten, i són els nostres moments més dolents, però bueno, continuem treballant, continuem tenint fe amb les nostres coses, i l'últim quart de l'equip és exuberant, és de domini total, millorant molt la nostra presència defensiva, dominant el rebot, tot i que se'ns escapen un parell o tres que ens fan mal, jugant transicions ràpides, jugant incisius, sense perdre ja pilotes, ocupant bé els espais, i bueno, quan jugues així és més fàcil també que tinguis l'encert, no? I evidentment vam tindre encert, però vam tindre encert en situacions nostres, no vam tindre un encert en situacions de dies que han estat afortunats o han ficat uns llançaments que normalment no entren. Fem 35 punts, però tots els llançaments són bons. O sigui, no hi ha cap llançament que diguis que això és un canastó tremendo. Juguem com a equip, trobem bons passes, trobem algun rebot ofensiu important, correm al camp, bueno, i l'equip dona un registre que fins a dia d'avui no l'havia donat, i això et fa estar content per la resposta. Ens ha de posar en avís sobre el nostre inici de partit. Aquest mal inici de partit l'atribueixes a què? No sé si hi ha un excés de confiança, potser, o a què l'atribueixes? No, són coses que passen. El primer, que el rival juga, que us ho vinc dient fa molts dies, i nosaltres comencem bé, comencem anotant interior amb el Thomas Hampel, a l'Acier trobar bones posicions de tiro, comencem molt bé. Tot allò que havíem parlat ens surt bastant bé amb el nostre atac, però bueno, en l'interior, no? En el subconscient, veus que t'estan sortint les coses i reptes una mica al rival aviam si tenen la capacitat d'anotar com estàs fent tu, no? I bueno, és el dia en el que jugadors que tenen qualitat però que no estaven amb un encert molt gran fan dos quarts en els quals anoten 9 triples amb situacions de mèrit, totes les situacions de poste baixa en mitja volta que en partits anteriors fallaven, les fiquen, i un equip s'envalentona i l'altre no és que baixi, però el que s'envalentona, el que en teoria parteix en inferioritat, en aquell moment es creu amb capacitat de tot, i en aquell moment ens guanyen en totes les lluites individuals, ens guanyen totes les situacions de rebot, ens guanyen les situacions d'1-1 i tenen un encert molt gran. Vam saber patir i vam saber que aquest moment, que les distàncies mai fossin insalvables.
Quin tant percent de la victòria o de la remuntada el té el joc de l'equip o quin tant percent seria la qualitat individual de jugadors? És que tot va plegat. I el que està clar és que tothom, molt fàcil, parla de la qualitat individual dels jugadors i que el partit es guanya per la qualitat individual dels jugadors. Està claríssim. Però és que es guanya i es perd a la qualitat individual dels jugadors. Els mateixos jugadors que fan 35 punts a l'últim quart són els que fan els tres primers quarts. O sigui que... Ens hem de deixar estar de històries i de mirar plantilla. Sabem des del primer dia quins jugadors tenim, quina plantilla tenim, com d'altres plantilles, i nosaltres no renunciem a res, ni som falsos en les nostres expectatives, ni ens marquem objectius de mínims, ni res de tot això que fan a molts altres llocs. Però s'ha de treballar i sabem que si nosaltres juguem bé, si nosaltres estem al nivell pues desitjable, evidentment tenim moltes opcions de guanyar molts partits i de lluitar per tots els partits segur. Bueno, l'altre dia va ser una mostra. Aquests mateixos jugadors estan tres quarts patint i això és important perquè vam descobrir que l'equip va tindre aquesta capacitat de patir i al final quan aixequem un partit complicat, jugant a fora, amb un ambient hostil, amb un rival que estava crescut i tenim la capacitat de treure'l. Quedem-nos amb aquest aspecte. El Jordi i el Marc lideren en el capítol d'estadístiques individuals de valoració i punts del que va de Lliga. Tu parles de l'equip, però suposo que també deu agradar veure jugadors que estan a dalt, no? Igual que l'equip està líder també que... Mira, a mi el que més em preocupa és com va l'equip i com juga l'equip. I dins d'això, contra millor ho faci individualment cada jugador, més contents estaran ells i més contents estaré jo. Però nosaltres no juguem ni perquè el Jordi sigui MVP, ni perquè el Mar sigui el màxim anotador, ni per cap altra situació. Tenim jugadors, molts jugadors que poden agafar les responsabilitats en molts moments del partit. Evidentment a nivell estadístic pues, ells dos estan destacant amb aquestes tasques, però és que si no funcionem com a grup, si no funcionem tots, el Jordi portava 35 o 40 o 32 de valoració i perdíem de 15, saps? O sigui que aquí hi ha moltes més coses. Evidentment, contra millor estigui el Jordi, contra millor estigui el Marc, contra millor estigui l'Asier, el David, el Pablo, això en tots, els bases, millor anirà l'equip. Però l'objectiu no és que aquests jugadors estiguin a dalt en les estadístiques, és que l'equip estigui a dalt. Seguiu líders, Joan. Si se li pot posar algun però a l'equip, seria la manca de continuïtat en algunes fases dels partits? Jo no li fico cap però a l'equip. Que l'equip ha de millorar, pues està clar, i això no ho negarem, però jo no li fico cap però. Si li fiquem un però anant amb 6 victòries i una derrota i guanyant els partits com ho hem fet i tenint un partit en el que no hem dominat des de l'inici com és aquest, però tenint la capacitat de capgirar-lo, pues, si no estem contents amb això, llavors sí que estic preocupat si no estem contents amb això. Què hem de millorar? Jo sóc el primer i els jugadors són els primers conscients de que saben que hem de millorar i que hem de jugar millor, però no podem ficar-li cap però a l'equip. Abans has comentat el tema de, bueno, que no són falsos en les nostres expectatives, que d'altres potser ho amaguen. Penses que això és un pes per a l'equip de cara a cada partit, anar amb la idea de que sou favorits, de que vos miren com que teniu un gran equip, com que són, ells venen que són inferiors? No sé si això afecta, bueno, tant a tu com a entrenador i preparador dels partits, sinó no, als jugadors. Nosaltres ho assumim amb naturalitat. Nosaltres sabem qui som. I sabem que si juguem al nostre nivell hem de lluitar per tot. Com altres 4 o 5 plantilles de la Lliga. No només Burgos. I aquí sembla que els únics que tenen que tenir aquest paper són Burgos i nosaltres. I bueno, aquí cadascú s'ho munta com vol i s'ho creuen o no s'ho creuen. A mi em creieu poc. I a d'altres llocs amb planters iguals que els nostres, pues, sembla que entren a playoff i en tenen prou. Nosaltres volem fer-ho bé i volem estar dalt de tot i volem fer les coses bé i cada dia millor
per optar a estar dalt de tot. I això no ho hem negat des del primer dia. Nosaltres tenim tota l'ambició i la il·lusió d'arribar al màxim. Ara, per això, el camí és llarg, n'hi ha entrebancs i hem de millorar moltes coses, però estem en una bona línia. T'ha faltat continuïtat tota la temporada per les lesions? Comences aquesta setmana al complet? Pues no. Tenim el David amb un procés víric i aquest matí no ha pogut venir. Ara vindrà aviam com està, però fins demà pues, no comença a entrenar. Dius que no el creiem a tu, a què et referis? No, però que jo pues, tinc el discurs que tinc perquè me'l crec i perquè és així, que aquesta és una lliga a la qual pots perdre amb qualsevol, i això és un atòpic, bueno, és un atòpic. L'altre líder de la competició, que per mi és el líder real, perquè ens va guanyar a nosaltres, guanya tots els seus partits, com aquell qui diu a l'últim minut. Ha guanyat 6, n'hi ha perdut un, i té molt de mèrit, però aquesta lliga és molt igualada. Llavors, em sembla que Burgos i l'Andorra han de guanyar tots els partits fàcil, tot el que no sigui així és que ho fem malament nosaltres. Li donem poc valor a altres plantilles. Al marge de les plantilles que n'hi ha després que ho fan molt bé i que estan donant un rendiment pues, important, com en aquest moment pues, són Oviedo, que té un joc pues, que a mi m'està agradant molt, o com és Coruña, que també està mostrant una solidesa important. La fase regular és curta, ja portem, es pot dir, un quart de fase. I deies que l'equip no se li pot retreure res. No sé si creus, també has dit que encara pot donar més, no? No sé en quin aspecte. Bueno, pues en allargar més els nostres millors moments, en escurçar al màxim els nostres moments en els que no estem tan fins, i amb la millora pues, individual i amb la millora col·lectiva pues, de moltes situacions, que això t'ho dona el temps, t'ho dona el dia a dia, t'ho dona els partits, i tot el treballar tots junts, i bueno, doncs amb això estem, i a l'igual que nosaltres millorem, els altres milloren, no? I aquí del que es tracta és de que la nostra millora sigui més gran que no pas la dels rivals, i no ens podem aturar i hem de seguir. Bé, deu ser difícil de quantificar, però com veus a l'equip, si s'haguessis de dir de l'1 al 10, com t'agradaria tu que estigués en tot aquest recorregut que portem? El veig amb 6 victòries i una derrota. En la jornada 7, i a més que em sembla que és igual que estàvem a la jornada 7 de l'any passat. No sé ara si és igual o... Sembla que sí, van ser 7 victòries seguides, eh? Sí? Van ser seguides? No, no recordo bé. Jo estaria més amb el Toni, però... Va. A nivell classificatori, a nivell de lloc, que podem demanar més? Sí, però jo crec que aquest equip està fent bon bàsquet. Hi havia moments en els que aquest equip se li deia que l'únic que feia era defensar, ara és l'equip més anotador de la competició amb diferència, i bueno, doncs hem d'estar contents de que som un equip que anota 80 i pico punts per partit, i bueno, que menys l'altre dia en el que la nostra defensa no va ser bona, doncs que tampoc és un equip que defensi malament, no? Aleshores, si no estem contents amb tot això, doncs bueno, intentarem fer més. Intentarem fer més, però jo estic content del treball dels jugadors, i hem de seguir amb aquesta línia, i si seguim aquesta línia millorarem i cada dia ho farem millor.